una oportunitat com a mínim de poder almenys obrir-se un camí cultural, com a mínim, rebre unes influències, aconseguir viatjar, la Rossell que aconsegueixen també viatjar a algun congrés. Exacte. Clar, són unes oportunitats que segurament en aquell moment no es veien així, no era impossible arribar a assolir, conèixer món, com aquell qui diu, en un moment com aquell, amb el paper que tenia la dona. Posteriorment, pel que heu anat explicant, les coses han anat canviant i les dones esperantistes, pel que heu anat comentant, heu pogut viatjar, heu pogut conèixer gent d'altres bandes, heu pogut viure més aquests valors de l'esperanto. Jo us volia demanar si li haguéssiu d'explicar a algú, o haguéssiu de convèncer algú sobre la conveniència d'endinsar-se en l'esperanto, quin fet destacaria o quins aspectes destacaríeu? Hem dit alguns, però tal com és la nostra societat ara, amb les característiques que hi ha, què creieu que pot atraure més del que seria el moviment esperantista? No sé si és difícil la pregunta. A veure, el mateix que em va treure a mi, suposo, que és això, que amb una sola llengua puguis estar parlant amb diferents persones vingudes a diferents llocs i que estiguis al mateix nivell d'igualtat per tothom. És això, bàsicament. I sobretot en el meu cas, això, si parles per Servo, si parlar a congressos internacionals, que sempre trobes gent originària del país com sigui, ja sigui Hongria, ja sigui Polònia, ja sigui Holanda, gent originària que et pot ensenyar les coses, no només per turistes, com normalment, sinó les coses quotidianes de la seva vida allà, que no diferencia gens de aquí, amb totes les mateixes preocupacions i les mateixes ingressos. Jo penso que és aquest valor d'això, de la comunicació directa i que ha de ser fresca i que no... Evidentment és el que deia abans, no pot competir en cada altra llengua perquè tu estudies una llengua per uns objectius, sinó per la feina o per uns estudis, i en aquest cas no hi ha cap motiu altre que no sigui això. O si ets un sociolingüista, evidentment perquè tot l'interès que té, o si no, pel tema pràctic que puguis arribar a usar això, la teva comunicació. El meu marit sempre deia que encara que fos l'última persona que hagués parlat esperanto, ell ja havia tret el profit, perquè nosaltres a través de l'esperanto hem fet amics, però verdaders amics, per tot el món es pot dir, i a més t'has pogut relacionar i vius la vida d'aquell poble. La primera vegada que vam anar a l'estranger va ser a Budapest. Per no estar a l'estranger no havíem estat mai ni a Andorra. Va ser a Budapest, que el meu marit s'escrivia amb un catedràtic de la universitat. I, els va invitar i tant em va insistir que hi anéssim. Llavors hi van haver unes conferències internacionals d'esperanto i vam anar-hi. I amb la senyora no parlava gens esperanto. Jo, en aquella època, l'any 70, tampoc. I esclar, ens parlàvem amb senyes i de la manera que vam poder ens vam prometre que la pròxima vegada que ens trobaríem parlaríem esperanto i podríem comunicar-nos. I així va ser. Encara que ella, potser aquesta senyora, ja tenia una carrera i potser li va ser més fàcil o el que sigui, parlava més bé que jo, de moment sortia del pas i com vaig fent, com m'hi trobo. Però ha sigut un ventall de comunicació extraordinari.
jo crec que amb esperanto, o sigui, parlant amb esperanto no parles un idioma, et pots relacionar amb tothom com a amics, coneguts, en fi, d'una manera molt diferent que amb un altre idioma. I després també voldria fer un comentari sobre el fet que hem parlat abans de les dones amb esperanto. Si bé és cert que ara al Centre d'Esperanto Sabadell només n'hi ha una, però n'hi ha hagut dones que hi han dedicat moltes hores i han fet una bona feina, com és l'Eulàlia Viladelmas, la Magda Cler, treballant en canalla, pujant cursos, fent corals, i això doncs també s'ha de reconèixer. Ara no en tenim, la Núria mateix hi ha fet, però hi ha dedicat moltes hores, malauradament no la tenim, però també hi va fer una feina molt important. Jo, a part d'això que acabeu de dir, evidentment, de la comunicació que permet l'esperanto amb gent d'altres llengües, afegir només que també intentaria convèncer aquesta persona del valor que té i que ha tingut per mi allò que us deia abans, propedèutic de l'esperanto. És a dir, la clau de l'esperanto que tenim d'altres llengües allà al museu és també una clau per les altres llengües. Si jo hagués de convèncer algú d'aquesta utilitat, doncs que aprendre primer l'esperanto seria una clau per tenir més a l'abast totes les llengües europees. És com m'ha anat a mi i també per això ho intentaria convèncer d'aquesta manera. L'acusatiu de l'esperanto, doncs llavors ja no els estranyaria l'acusatiu de l'alemany. I ja, diguem-ne, d'acord, abans ho feia en llatí, aquesta utilitat la tenia en llatí. Ja que dels estudis ja no hi és en llatí, amb un adolescent que hagués passat per 3 mesos de l'esperanto, doncs estic convençuda que la clau que li donaria per les altres llengües, el que fos, el que hagués estudiat després, doncs li seria una clau màgica que li obriria aquestes altres portes. Digueu-me que li trobo una utilitat, doncs així molt per les altres llengües, doncs sí, també la té, no la podem negar i la convenceria per aquí també. Evidentment, la comunicació, sense renunciar a la pròpia, com deia el Llibert, però el Llibert, com que les ideologies estan avui tan cap avall, doncs aquest argument potser jo l'afegiria també i seria més, el veuríem d'una forma més pràctica, algú jove d'avui en dia, que el veuria com una eina efectiva, que li estalviaria temps d'estudi per les altres llengües. Qualsevol llengua, doncs escolti, esperis una mica, primer poses a estudiar esperanto, que és molt barat, i si no se'n surt, que podria ser que no se'n sortís, no es gasti ni 5 cèntims més en estudiar qualsevol altra llengua, perquè se'n sortirà molt menys. I això és el bon diagnòstic de l'esperanto, i fa riure, fa somriure, però no és cap tonteria, i pot ser molt útil. El Constur i el meu pare, a mi, sistemàticament, sempre em va parlar en esperanto, sempre. És a dir, la meva llengua materna era el castellà, perquè la meva mare parlava en castellà, i la meva llengua paterna era l'esperanto, i ho va ser sempre fins que el meu pare va morir. És a dir, quan la meva mare malauradament va morir abans, després que va morir la meva mare, la meva llengua familiar única va ser l'esperanto. I va ser la meva llengua natural que ho ha estat sempre, amb el meu pare. Per mi és una cosa completament natural. Clar, és una visió... Jo soc una cosa rara dintre d'una cosa rara, no? D'aquests intents de millorament social que estan pendents i que es portin a terme. Tothom els tenim assumits, com ara el moviment per la pau, com ara el moviment per la igualtat entre home i dona, doncs també el moviment per la democràcia lingüística. És igual. Uns potser perquè els noten més perquè els vivim més de forma més visceral, però els altres potser són més a nivell no tant del dia a dia, perquè fins ara no hem tingut tantes oportunitats dels contactes internacionals, però ara ja està a l'ordre del dia això. I per tant jo penso que és on hem d'incidir més. És un moviment, com tants d'altres, de millorament social, pendents que vagin evolucionant. Una mica jo el que volia afegir és que
la sensació que m'ha produït l'esperanto, com per les altres llengües, és que té un toc que produeix una sensació de llibertat que no hi és en altres llengües, una mica. Quan estudiem anglès, estudiem francès, estudiem alemany, estudiem italià, moltes vegades rebem molts estímuls perquè ho fem, no? O sigui, estudia anglès perquè et servirà, estudia francès perquè et servirà. O sigui, en certa manera és una semi-coacció que et fan, no? Que tu l'acceptes bé perquè et dona fruits pràctics, no? Però quan tu estudies esperanto és un acte de llibertat total. O sigui, quan tu dius, mira, hi ha una llengua aquí que ningú m'ha dit que l'estudi, jo l'agafo i l'estudio, no? I això és una sensació que és bastant agradable, no? Després, jo preferiria una mica dos tipus de persona, una persona que està molt disposada a escoltar-te i una persona que ja es negarà abans que li parlis, no, una mica. Per tant, vull dir, tampoc calia insistir molt en un sector de gent que ni aquest missatge ni vosaltres interessaran, i simplement quan una persona s'aproxima a tu i et pregunta sobre l'esperanto, doncs tu el que fas és explicar-te la teva experiència i explicar-t'hi, jo particularment afegeixo les dues coses que jo considero que diferencien bastant l'esperanto d'altres llengües. Una és aquesta neutralitat, que no estàs imposant l'idioma de cap país, de cap societat en concret, sinó que és un idioma de tots, que quan tu l'estudis serà igual que el meu. I després aquesta idea de proximitat, idea de facilitat una mica, tot i que l'esperanto s'acostuma a dir que és més fàcil, evidentment és més fàcil per nosaltres, per exemple, que un altre idioma, sempre matitzant que tots els idiomes necessiten un esforç, no? Però sí que és veritat que amb l'esperanto ràpidament pots submergir amb la llengua una mica, no? Quan tu fas un curs més o menys ja complet, ja pots gaudir bastant de l'esperanto, com funciona, com contactes amb la gent, i això, jo he estudiat una mica d'italià, una mica d'anglès, he fet algunes coses d'altres idiomes, i no ho he notat, això. M'ha costat més esforços, més dificultats, més coses que dius, i ara això perquè és així, no? I aquesta irregularitat de cop i volta, i aquest accent, i és com una carrera d'obstacles que és major amb altres idiomes una mica, no? I això fa que estiguis més lluny de llavors hi ha aquests dos factors, una mica la neutralitat i una aproximació més immediata al domini de la llengua.